The New Barcelona Post, amb la col·laboració de Mass Media Group i Casa Seat, presenten Moments estel·lars de Barcelona. Moltes gràcies a tots per ser aquí a Casa Cupra avui i viure un altre Moments estel·lars amb nosaltres. Com bé han dit el Guillem i el Mateu, aquesta setmana encetem en el The New Barcelona Post la setmana del turisme. Durant tota una setmana parlarem d'una cosa que sovint simplifiquem massa, no? I que, si mirem en perspectiva, doncs ha esdevingut una palanca transformadora, no?, per Barcelona. El turisme és omnipresent, perquè el veiem a les xifres, el veiem passejar per la ciutat, però funciona de vegades com un dinamitzador força invisible, un dinamitzador transversal de cultura, d'economia, social, d'empreses, no? L'obvietat, òbviament, no? L'obvietat la trobem en els Jocs Olímpics, però hi ha molt més. Doncs tenim el Mobile World Congress, l'ICE, el modernisme, l'any de Gaudí, no? La capitalitat de l'arquitectura, tenim el circuit de Montmeló, tenim el Barça i tenim els hotels, no?, també, que juguen aquest paper transcendental. Perquè Barcelona no és només una ciutat amb turisme, sinó que Barcelona creiem que és una ciutat que va entendre el turisme, va entendre aquesta capacitat transformadora. Va entendre que no és només rebre visitants, sinó que pot ser cultura, pot ser economia, pot ser projecció internacional. I, en definitiva, pot ser motor de ciutat, més enllà d'un únic sector, no? Llavors, en aquesta història de la vocació turística de Barcelona hi ha diferents moments estel·lars. I avui tenim dos moments estel·lars aquí asseguts amb nosaltres, que serien el Mandarin i l'Hotel Arts. Dos dels seus impulsors han vingut avui amb nosaltres. Moltes gràcies, Javier, moltes gràcies, Maria, per ser aquí amb nosaltres. Són dos projectes que això, no? Dèiem, no van entendre que no només es tractava de rebre visitants, visitants de luxe, no, sinó que van entendre doncs, que era una manera també de construir ciutat, de posicionar-la, de connectar-la amb el món, i ho van fer amb una mirada estratègica i, he de dir, força valenta, perquè en el moment en el que, per exemple, doncs, sorgeix l'Arts, Barcelona no era la Barcelona global que coneixem avui dia, no? Així que comencem pels orígens. Comencem, Javier, per tu, no? M'agradaria començar, doncs, això, per aquesta història, no? Quan neix l'Arts, que és, doncs, els Jocs Olímpics, una ciutat en plena transformació, un projecte que, de fet, neix incomplet, no?, i s'ha de refer. Com es passa, doncs, d'aquella aposta incerta, no?, a un símbol de luxe internacional, com és avui dia l'Arts per Barcelona? Bueno, doncs molt bona tarda a tothom i especialment una salutació a Barcelona Global, a Cristina i al comissionat de turisme, i al Jou, el futur president de Barcelona Global, no? Bé, primer voldria fer una matisació, no? Entre la Maria i jo hi ha una grandíssima diferència. La Maria va fer realment el Mandarin, jo no. És a dir, jo m'ho vaig trobar a l'Hotel Arts. És una gran diferència. Per tant, estem en planells molt diferents, no? Però també està el fet de posicionar-lo. Sí, ara us explicaré la meva història amb l'Arts, però també voldria posar en valor, abans de tot, que la Maria realment és la que va portar el Mandarin a Barcelona. Jo m'ho vaig trobar a l'Hotel Arts, com ara us explicaré. Jo tinc dos moments de la meva vida, dos moments estel·lars de la meva vida amb l'Hotel Arts, molt diferenciats. El primer, soc un advocat de 20 i pocs anys que torno dels Estats Units i començo a treballar a Quatre Cases, això és l'any 89, i l'altre és el 2000-2001, quan realment compro jo l'Hotel Arts amb un grup d'inversors, no? El primer moment, els dos són molt interessants perquè el segon moment és just l'11 de setembre del 2001. Hi ha un cas de Harvard que explica com es fa un pricing d'un actiu com una torre just després de l'11 de setembre. A més, va ser el mateix dia. O sigui, l'11 de setembre a les 3 de la tarda, quan cauen les torres, els japonesos estan obrint els sobres per la venda de l'Hotel Arts. O sigui, s'havia signat ja? No, era el moment de les ofertes, ja estaven els sobres posats. Ens van donar un mes més per revaluar les ofertes i nosaltres els vam comprar el novembre del 2001. Però si vols començo pel principi. Ja amb 20 i pocs anys jo arribo a Quatre Cases i com que parlava anglès m'assignen a un client que es deia Ware Travelstead, que el vas conèixer, no, Maria, el Ware? Sí. I que era un home americà, de Nova York, molt cridaner, de metro 95, que es va instal·lar aquí a Barcelona, i un home molt valent, amb molts problemes també, perquè
d'aquests titans del real estate que són molt valents, però també després són ups and downs, una mica tipus Donald Trump. M'assemblava una mica. I aquest home ve aquí i s'enamora de Barcelona. Ve perquè li recomana a Barcelona un despatx d'arquitectes de Chicago que es diu Skidmore, Owings & Merrill, el Bruce Graham, que era un arquitecte que havia treballat amb ell a Canary Wharf. A través d'ell coneix l'alcalde, el Pasqual Maragall, a través de contactes, i s'enamora del Pasqual també, s'enamora de l'alcalde. S'enamora de l'energia que tenia el Pasqual Maragall, de l'energia, de les ganes de fer ciutat i de la valentia de tirar cap endavant a passar de tot. I, per tant, vol fer tota la Via Olímpica. I el Pasqual li diu, no, de moment faràs només una d'aquestes torres. No? I a mi m'agafa, perquè jo acabava d'arribar jo mateix dels Estats Units, m'agafa i en 20 i pocs anys m'assignen aquest client i em passo 5 anys de la meva vida treballant a l'obra. Jo que venia de Nova York pensant que seria un gran advocat, acabo a l'obra de l'Hotel Arts durant 5 anys. D'alguna manera sí que el vas construir, doncs. Sí, i va ser impressionant l'experiència. Penseu que l'Hotel Arts el 93 després va obrir pels Jocs Olímpics parcialment. Jo vaig negociar el contracte amb Ritz-Carlton. En aquell moment va ser, crec, el primer gran contracte de management hoteler, que els que no potser esteu molt al sector, és molt diferent que un contracte de lloguer. En aquells moments els hotelers de Barcelona o els propietaris d'hotels o s'ho feien per ells els hotels o només volien un lloguer, cobrar un lloguer com un patrimonialista. Va ser la primera gran experiència d'un contracte de management que vam negociar als Estats Units. Amb Ritz-Carlton, que no era Marriott llavors. Ritz-Carlton era una marca de luxe molt petitona i va ser absolutament incomprès dintre del sector hoteler de Barcelona que féssim això. Me'n recordo, no sé si us en recordeu, hi havia una associació que es deia Unió Hotelera Barcelona, que tenia el 10% de l'hotel i el senyor Travels tenia el 90%. Se'ns van oposar, quasi en demandes, i al final es van convèncer de fer aquesta operació amb Ritz-Carlton, perquè Ritz-Carlton et portava aquest tipus de client que en aquell moment no et podia portar al local. No? Va ser una experiència impressionant. L'hotel va obrir pels Jocs Olímpics, parcialment, només va obrir unes habitacions, on es va instal·lar l'equip de bàsquet dels Estats Units perquè no volien dormir a la Via Olímpica perquè els llits eren molt petits, i llavors es van instal·lar a l'Hotel Arts. Després va tancar i després va fer suspensió de pagaments, fixa't. A l'hotel a l'octubre jo vaig presentar la suspensió de pagaments de l'Hotel Arts al 93, perquè la sobreinversió va ser espectacular. Si ara tenim un problema de materials, d'immobiliari, el 92 era d'un altre nivell. Jo vaig contractar 1.000 empleats d'Irlanda que es van instal·lar a Calella. No sé si en recordeu, a Calella, l'Hotel Heidelberg de Calella. Va ser molt complicat. I després, posteriorment, això s'ho va quedar ja l'empresa japonesa Sogo, que és una empresa japonesa de luxe, s'ho va quedar, i el 2000 Sogo va fer fallida al Japó, no a l'Hotel Arts, al Japó. Llavors va ser quan jo, amb un grup d'inversors, ens vam juntar, jo havia sortit de 4 cases, ja estava pel meu compte, i vam agrupar un grup d'inversors, liderat en aquell cas per un fons del Deutsche Bank, i van comprar l'Hotel Arts. Va costar convèncer-los? Bueno, perquè era després de l'11 de setembre. Va costar molt, era l'11 de setembre, però tinc que dir-te que ja, això fa 25 anys o 26, la marca Barcelona ja existia, tot el que vingués de Barcelona ja estava mirat amb bons ulls i van confiar en la ciutat, ens van posar molts condicionants, però al final es va aprovar amb un comitè d'inversions als Estats Units al novembre del 2001, 2 mesos després de les Torres Gemeles. I es va fer l'operació, i a partir d'aquell moment jo sí que vaig deixar-ho tot, em vaig posar al front del projecte durant 6 anys i es va refer l'hotel sencer. Ara s'acaba de refer una altra vegada perquè han passat ja 25 anys, no? Però va ser la primera gran reforma de l'Hotel Arts. El 2001 es va refer l'hotel sencer, es va posar tot l'F&B nou, es va fer l'Enoteca, es va fer el Sergierola, es va fer l'Espal al pis 38 i es va fer el gran Hotel Arts que avui coneixem. Què creus que ha suposat pel turisme de Barcelona, per la transformació de Barcelona? Bueno, va ser un canvi espectacular, va ser un canvi radical, espectacular. El primer hotel de luxe, podríem dir, de la ciutat? El primer gran hotel de luxe estava al Sofia, estava al Ritz, llavors, però va ser el primer gran icona
i fins que no va tenir molt èxit ningú s'ho va acabar de creure. La gent, quan nosaltres vam comprar l'Hotel Arts, la gent tampoc entenia res que estàvem fent. És una operació de 285 milions d'euros de l'època, del 2001. I bé, com et dic, una mica creure en la ciutat, valentia. A vegades la ciutat parlem de que es transforma sola. No. Es transforma per persones concretes. Estic d'acord. No hi ha una transformació d'Espanya o de Catalunya o de Barcelona. Es transforma perquè hi ha 4 persones concretes que prenen la decisió de transformar aquella ciutat. I d'aquelles 4 avui tenim 2 aquí. No, jo crec que aquelles 4, una és el Pasqual Maragall, jo parlo de persones més elevades que jo, com a mínim, però una és el senyor Travelstedt, que va venir i va decidir fer-ho, potser la Maria sí, perquè va portar el mandarín, però són persones concretes, i això podem parlar després, que malauradament en aquests moments és més difícil transformar la ciutat perquè no es posa en valor aquestes persones. Anem al mandarín, no? També hem vist una història ben diferent. El Javier posava en valor la construcció. No és el mateix que un solar i un gratacels per fer, sinó... Ells van ser pioners perquè hi van ser, i com a gestor, que era un gestor immobiliari al final, va apostar per portar un operador internacional, que això és bàsic. En el món del posicionament de les ciutats, si no hi ha operadors internacionals, no hi ha turisme internacional. I pensem que fa 20 anys l'internet no funcionava com ara. O sigui que ara et pots mirar fins els metres quadrats que té l'habitació, o fins i tot hi ha les empreses aquestes que puntuen en funció de les crítiques o no les crítiques, i pots anar buscant el que et convé. Però el més important de una ciutat, si es vol ser internacional, ha de tindre operadors internacionals. Però jo no només parlo d'operadors internacionals dins del món dels hotels. Les universitats tenen de tindre operadors internacionals. Els restaurants han de tindre marques internacionals, també. El retail. Sí, el retail, marques internacionals. Jo me'n recordo que quan vam fer el mandarín només existia el Chanel, i al Chanel no hi havia cubes. Però per què jo vaig fer el mandarín? Perquè jo tenia clar que Barcelona necessitava un operador internacional de luxe, perquè hi havia gent que buscava en Barcelona com un segment molt petit, perquè no sé de quin tant per cent podem parlar d'un 1% o un 2%. Però que aquest 1 o 2% Barcelona el necessitava. Per què? Perquè Barcelona, com estic d'acord amb el que dius tu, que el gran transformador de Barcelona va ser el Pasqual Maragall. La visió que va tindre Pasqual Maragall de transformar Barcelona, obrir-la al mar, no sé què, els Jocs Olímpics va ser una cosa molt, molt important. Aquesta Barcelona nostra, que avui he citat. Sí, però tot això que parleu, i perdoneu, que soc d'Andorra i potser us pegaré una mica de canya. Estem preparats. Sí, tot això que digueu, la nostra Barcelona, us la teniu d'estimar. I l'admireu i n'aprofiteu, però no crec que l'estimeu com estima Copenhague o Estocolm a la seva ciutat. I els valors de la ciutat avui ja no es veuen a Barcelona. Quan fa 20 anys trobaves la Barcelona de la gent, la Barcelona... Quan dius estimar Barcelona... Mira, el tema de que ja vaig apostar per un hotel de luxe, i el primer que vaig anar a tocar a la porta va ser Four Seasons, però Four Seasons és una marca molt gran, és una marca que té no sé quants, 200 i pico o 300 i pico d'hotels de luxe. I Mandarín tenia una dimensió molt, molt normal, tenia 20 hotels de luxe, el que tenia una marca molt forta. I estava molt associat al luxe asiàtic, que és el luxe de veritat. El luxe que tenim a Europa no és un luxe. Si tu mai vas al Japó o vas a Xina, allò sí que és luxe de veritat. Vull dir que tens 5 persones al redor teu, que si et cau aquest mocador, surt una senyora a 60 metres que ho veu, no? I te'l porta. Llavors, el Mandarín va ser una aposta, però totes aquestes apostes venen d'una idea. Jo, quan vaig conèixer l'edifici, vaig dir, aquest edifici no es mereix oficines o pisos, que en aquell moment es tallaven els pisos en 3 o 4, o segmentaven els pisos, o no es mereix pisos.
es mereix un projecte d'hoteleria. I vam contactar a diversos operadors i l'operador, el Mandarin, va entendre el projecte. Però el meu projecte era una mica més complicat per un operador, perquè jo apostava pel disseny i els operadors són molt quadriculats amb això. Els protocols que tenen, tu coneixes, si ells, el seu protocol és forrar de fusta marrón, tot, els capçals del llit, volen que tots, si estàs a Barcelona no pots semblar que estiguis a Hong Kong, no? I això sí que va haver una discussió molt important de dir Barcelona és una ciutat de disseny i tenim d'apostar pel disseny. Bé, tot això em va costar molt. Després també hi havia unes pegues molt importants sobre que aquest actiu estava a Passeig de Gràcia i ens donaven un espai de 36 metres quadrats a la vorera, però la vorera, diguem que toca per emmagatzemar materials. Amb més o menys 6 hores, aquests 36 metres quadrats desapareixien, es consumien a dins de l'obra. No? I si, per exemple, hi tenia d'haver, no sé, 120 treballadors, n'hi havia 7 o 8, perquè la capacitat d'emmagatzemament dels materials no donava per tindre 120 treballadors, perquè llavors hagués durat una hora. No es deixaven aparcar els camions, dèiem d'aparcar a les 4 del matí, no es tenia d'aparcar, sinó de descarregar, ficar grues, un caos. Bé, i no us parlo de les traves que vam tindre amb els bombers, que hi havia un senyor que suposo que ja no hi és, que veia incendis a tot arreu. I, bueno, però si els arquitectes i els enginyers fan complir la normativa, doncs ell no. Ell, no sé, què li passava de més, no era ni enginyer ni arquitecte. Però sí que era un senyor que havia tingut un accident important i suposo que devia tindre molts problemes de por, no? Bé, hi va haver molts problemes. Però finalment el que posiciona una ciutat són els operadors internacionals. Però una cosa molt positiva de Barcelona. Barcelona és una ciutat que la seva fama va donar-se a conèixer durant els Jocs Olímpics, però la seva fama avui traspassa les fronteres de Catalunya, d'Espanya, d'Europa i de tot. És una ciutat de veritat internacional. Internacional. I és una marca. Sense voler-ho ser, és una marca. Però és una marca que ningú la gestiona. Anirem després a parlar de la gestió de la marca, no, perquè si no ja m'has fet tot el recorregut. Llavors, anirem cap allà. Continuem en el moment estel·lar, no? En què neix un i altre hotel, no? I deies, falta doncs, aquesta estima cap a Barcelona. Sí. Va néixer per estimar la ciutat? Sí, va néixer per estimar el luxe. Sí. El luxe és un... No sé, jo m'agradaria també rendre homenatge a una persona que va ser la primera persona que va fer un hotel urbà, perquè aquí hi havia molts hotelers, però fent coses molt clàssiques. Arreglaven, clar, naturalment arreglaven, però de veritat era molt clàssica l'oferta hotelera, era molt digna, no? Però molt clàssica. I hi va haver una persona, que és la Rosa Maria, la de l'OMS, Esteve, que aquesta senyora, ella sola, en un edifici de la seva propietat, de la seva família, va apostar pel disseny, va apostar per un operador, va operar ella, que això va ser, jo crec que no va ser gaire bé, però un operador com el Germán Roca que va fer i va donar un exemple de lo que era una persona a Barcelona fent algo més diferent que un hoteler clàssic. Ella no era hotelera, jo tampoc ho soc i tu tampoc. Vale? O sigui que 3 persones que no eren hotelers tenien una visió de l'hostaleria diferent a lo que tenien els hotels. I un altre tema que jo crec que en aquell moment, i no sé si tu et va passar el mateix, el Mandarin, quan va obrir, el seu gran client, sabeu quin era? La gent que venia a veure el Barça. L'icònic que era el Barça del Guardiola, amb els Messi, els Pujols, que per cert està a Andorra, i és molt simpàtic, doncs els Messi, els Pujols, els Iniestes, tot aquell grup de gent tan fantàstica i el lideratge del Guardiola feia que tots els russos, els de Singapur, els xinos, els japonesos,
Jo quan anava al Mandri em trobava i pensava, què passa aquí? Tota la gent vestit del Barça, no? I pensava, ai, deu haver el Messi aquí. No, se'n van pel partit. Bueno, això va ser important. I després hi havia els creuers de luxe, que en aquell moment Barcelona podia sortir un vaixell i fer un tour bastant gran pel Mediterrani. Ara no poden fer. No poden fer perquè hi ha guerra quasi o problemilles, diguem, perquè, clar, anar a Palamós no els hi motiva. No? Doncs, o sigui que el mandarín al principi vivia de l'interès pel Barça. De fet, volia preguntar pel Barça, no? Tenim aquí, doncs aquí va ser vicepresident del Barça. Quina responsabilitat ha tingut el Barça doncs, en la gestió del turisme, perquè ha sigut al final un motor d'atracció doncs, cap a molt turisme. Turisme de luxe, però també de tota mena. És al final una de les atraccions, no? En positiu de Barcelona, que l'ha projectat internacionalment. Llavors, del luxe, perquè els que venien i no tenien un duro no podien comprar-se l'entrada. Saps què vull dir? No, sí, és veritat. Què en penses? Venien a aplaudir, però res més. No, home, jo crec que la marca Barça és molt potenta, no? Jo crec que, suposo que teniu estudis a Barcelona Turisme, però suposo que arreu del món la paraula Barça o FC Barcelona és la primera que surt, perquè surt cada fi de setmana a tot arreu del món, per la qual té una responsabilitat molt important el Barça de gestionar el seu propi èxit, no? Però evidentment és importantíssim que s'acabi el Camp Nou, que s'acabi bé, que sigui un estadi, una icona realment de la ciutat, perquè serà pels propers 50 anys. Però bueno, no és només el Barça, jo crec que el Barça és tot el conjunt de la ciutat, no? Si em permets un moment, una mica tirant del fil del que diu la Maria, jo crec que en aquells moments també la ciutat estava oberta a que passessin coses noves. Estava oberta a ser transformada. O sigui, hi havia un esperit obert a ser transformat. Estava abraçant una mica la modernitat. I el que vull apel·lar una mica és que això torni. Perquè jo, i em perdonareu els amics de Barcelona Global i socis, més li he dit al Jou fa poc, jo canviaria el nom a Barcelona Oberta. O sigui, jo crec que la ciutat es té que tornar a obrir. Existeix? Existeix. El Gabriel Jané ens pot explicar. No, però és més pel comerç, no? Sí, ho sé, però es té que obrir la ciutat, es té que obrir el turisme, però es té que obrir l'ex-expats, es té que obrir a tothom. Tenim que acceptar a tothom, a l'immigrant que havia de treballar aquí, però també a l'expat. No podem acceptar l'immigrant, però l'expat no, perquè gentrifica i perquè no fa el cafè amb llet exactament on nosaltres el fem i perquè no és del barri. Home, això ens empobrirà molt. Tenim que ser capaços d'acceptar tothom, que tothom vingui aquí a fer el que vulgui, a fer carrera, a estudiar, a veure el Barça, a ser turista, a instal·lar-se aquí un any, 6 mesos, i ser capaços d'integrar aquesta gent i, evidentment, tot això provoca externalitats negatives, que diuen els economistes. Doncs es tenen que gestionar. No ens podem tancar. Si ens tanquem, aquesta ciutat està acabada. Per tant, tenim que obrir la ciutat a tothom, perquè no som una capital d'un estat. I, per tant, no podem perdre l'oportunitat que vingui qui vulgui. Té que venir el futur Lara, el futur Isaac Andic, el futur Dr. Lazi, el futur Messi, tenen que venir. La futura Maria Reig, que va venir d'Andorra. Tenim que acceptar que aquesta gent vingui aquí. I malauradament estem en un punt d'inflexió en aquests moments a la ciutat, que com que això provoca problemes, és millor que no vinguin. Que no vingui ningú. Ara, però no és que no vinguin, sinó els seleccionem, no? Els seleccionem, però és un error, i gestionem. però tens que deixar que vingui qui vulgui, perquè no ens podem permetre el luxe que ningú que vulgui venir a Barcelona no pugui venir, perquè no som ni prou bons ni prous. Llavors tenim que acceptar que vingui el talent que vulgui venir, i els estem posant molt difícil per venir. I els estem estigmatitzant que són dolents, perquè ens fan mal, perquè ens treuen els pisos, perquè gentrifiquen, perquè mengen a altres llocs, i això crec que és el principal problema que en aquests moments té la ciutat per tornar-se a transformar. I si amb aquesta actitud no s'hagués fet ni el Mandarín ni l'Hotel Arts, ni els Jocs Olímpics, ni l'aeroport, ni les rondes, no s'hagués fet res. De fet, entre tot... Ni IES, ni SADE, Perdona, Maria, i a vegades li dic a l'alcalde, escolta, per què volem ampliar l'aeroport? Per què volem fer el clínic? Per què hem portat AstraZeneca? Per què estem ampliant la fira si després
no deixem que la gent visqui aquí. Perquè no volem fer nous hotels, noves residències d'estudiants, no volem fer que alguna gent que es pugui tractar a l'hospital clínic durant 6 mesos, perquè tampoc volem fer pisos de temporada, no volem fer res. Per què? Perquè tenim un problema habitacional molt greu. Gestionem-lo, però no tanquem la ciutat per gestionar aquest problema, perquè la ciutat té que estar oberta. Aquests moments estel·lars que deies que han succeït d'aquesta Barcelona transformadora, que desperta certa nostàlgia, no? Dins de tots aquests moments estel·lars hi ha hagut algun que no va succeir, no? Com per exemple del Four Seasons, que era de fet aquí mateix, no? Havia de ser un hotel de luxe, i això també es va estroncar, 2014. Creus, Maria, que, perquè de fet entre les famílies propietàries estava la teva, creus que ara, però, malgrat que Javier diguis que ara al moment encara no som prou, que hem perdut aquesta visió transformadora, creieu que potser ara seria un altre tarannà? Potser ara sí estaríem més oberts? O no, encara ens falta aquesta empenta que comentava el Javier? A veure, mira, jo ara ja em posaré en plan com si fos un polític, no? O sigui, això vol dir... Sí, jo no em fico en plan capitalista, inversora, gestora de fondos... No, parlem... Ara política. No, política no, responsabilitat política. Barcelona té un problema, que com més triomfa Barcelona, més impacta en la seva població, té negatiu a la seva població. O sigui, i si em fico el barret de polític, jo això no ho puc deixar fer. No ho puc deixar fer, no puc fer que importi la indústria turística, per exemple, importi mà d'obra barata pels serveis de camarers i tot això, i en canvi el talent internacional o nacional hagi de marxar per falta d'habitatge, per falta de no sé què. Llavors, Barcelona té un problema greu, que Barcelona no decideix sola. És una ciutat estat, per mi, és com si diguessis la Venècia de fa, no sé, de l'edat mitja, que és una ciutat-estat, però és una ciutat-estat que està dins d'un estat i dins d'un altre estat. Vale? Entens? No decideix. I el que genera, el que genera no li retorna. Perquè si tu mires, per exemple, la taxa turística, on va la taxa turística, s'escampa tant, però per inversions turístiques tampoc n'hi ha gaires. Una part a l'habitatge. Sí, però l'habitatge és l'excusa. Era com per tapar una mica el malhumor que té la gent contra el turisme, i és dir, bueno, però els diners que farem tal. Però si vas a mirar com es declina aquesta quantitat, bueno, és que no els hi tocaria ni 10 pisos a l'any per la inversió. Avui per al·lusions parlarà molta gent en el públic, Sí, però vull dir que... I jo penso que Barcelona té un problema greu que no té clar el que vol ser. Per exemple, deixeu-me que us posi un exemple dels països escandinaus. Aquella gent té molt clar el que vol ser. Mira, jo soc una fan dels països escandinaus, m'agrada tot, però és que hasta m'agrada el fred, la neu, que no hi hagi llum, m'agrada tot. I el menjar, ara es menja bastant bé, mira, i tot. Això és que te'ls mires amb estima, No, també. t'ho prometo que es menja bé. Bé, doncs, què fan aquella gent? Aquella gent tenen un estil de vida i han fet del seu estil de vida i de les seus valors una marca. I aquesta marca la declinen en plan turístic, en plan disseny, en plan mobilitat, en plan, no sé, educació i tot. I no sé si esteu molt aficionats a veure els Netflix assassinats, jo m'agraden molt. I el tema dels escandinaus, les sèries escandinaves m'agraden molt. Jo m'atreu, jo quan veig neu, gel i tot, dic, mira, ja me'n vaig cap aquí, no? Perquè m'interessa molt. Però ells què fan amb les pel·lícules? Els colors del país, de la natura dels països i el de dins de les cases, el disseny, les taules, les làmpades, veus tots els dissenyadors posats allà, a dins de les seves pel·lícules. Però quan tu te'n vas a Escandinàvia, per exemple a Copenhague o a Estocolmo, tu no veus el que veus a Barcelona, que ja no trobes ni coses de Barcelona. Perquè les ciutats es desdibuixen. Passeig de Gràcia ja no hi ha res. Tot Chanel, Dior, no sé què, no sé quant... On és la Barcelona
artística, on és la Barcelona. I és, eh? Heu de llegir molt de New Barcelona Post, perquè allà ho Sí, tractem. però no es i en troba parlem. fàcilment. No es troba No es fàcilment. troba I tan és molt fàcilment. petit a Barcelona. Finalment, lo visitable de Barcelona és molt petit. I cada vegada hi ha més McDonald's i més coses rares, cues de gent que es fa com 2 hores de cua per anar-se a menjar un ou ferrat de color beix amb una cosa groga o verda pel mig, bueno, i es fica de moda Què és els TikToks, les modes TikToks. Bé, jo penso que si he vist que hi havia algú de l'Ajuntament, una mica, doncs té de fer... Barcelona ha de gestionar la seva marca, però no la seva marca turística, que també, sinó té de crear una marca i posar valors de marca. Què és? Vol ser una Barcelona inclusiva, vol ser ecològica, vol ser amable, vol ser... No, el que vulgueu. Fiqueu els valors que vulgueu. El següent Moments Estel·lars que tenim aquí serà amb el Jaume Collboni. Llavors molt bé. podrem preguntar-li com és aquesta Barcelona. O sigui, us convido a venir perquè podrà respondre a moltes d'aquestes preguntes. Però sobre aquest edifici, jo li faria la pregunta a la ciutat. És a dir, la ciutat ha guanyat o ha perdut tenint l'ús actual que té aquest edifici? Com a ciutat, com a projecte ciutadà. Jo crec que ha perdut. Humilment, jo crec que ha perdut. Aquest edifici? Sí. Sí, Jo crec que no siguin un hotel. Estic Jo crec que aquest edifici en aquests moments és propietat de, no sé, 30, 40, 50, 60 milionaris que no venen mai. que han comprat un pis per 6 milions d'euros i no venen mai, venen una setmana a l'any i la resta li posen a l'inventari del Mandarin que ho ven com a apartaments. No? Sí, habitacions. O habitacions. Vale, això és un model. L'altre model era que fos un Four Seasons. La ciutat ha guanyat o ha perdut? Jo crec que ha perdut. No? Llavors, aquestes decisions es prenen des d'un punt de vista a vegades ideològic i sectari. Perquè si ho fas fredament i fas realment un plantejament fred, la ciutat hagués guanyat amb això. Però el luxe en aquell moment, o que això fos un Four Seasons, estava mal vist. Dit això, també et dic que la ciutat, acceptant que és un ecosistema extremadament complex, no vull banalitzar la dificultat de gestionar una ciutat. Tu tens que, la ciutat té que tenir essència pròpia, com diu la Maria, personalitat pròpia, això a vegades va en contra de la massificació, quasi sempre va en contra de la massificació, per tant, tens que gestionar. Jo no estic en contra de la regulació i la gestió. Estic en contra de que tot això al final es converteixi en que el teu únic stakeholder que tens que protegir, l'únic, és l'habitant avui del carrer Còrsega. Entre altres coses perquè és un votant de les properes eleccions. Això acaba fent malbé la ciutat en un plaç de 10 anys. L'acaba destrossant. Quan es polititzen les decisions. Si tu només prens la decisió per aquest veí, perquè qui és un veí o veïna de Barcelona? Aquesta és la pregunta que jo em faig. Qui és? El que viu avui o el que pot viure l'any que ve o dintre de 5 anys? La Cristina estava a Sant Sebastià, ara ets veïna de Barcelona. Clar, què vol dir? Què vol dir ser veí avui? Tu tens que pensar en una ciutat a 10-20 anys vista. També el que treballa a Barcelona. Exactament, el que treballa allí té que entrar cada dia. Com tu facis molts consells d'ascens, oblida't d'entrar a Barcelona. O molts túnels de glòries. Llavors has de pensar la ciutat holísticament. I per tant crec sincerament que ens hem equivocat els últims 10 anys. No, com jo li deia molt a l'alcaldessa Colau, diagnosticava molt bé. Molt bé. Però no ha aplicat les mesures correctes, perquè les mesures han estat sectàries i ideològiques. I per tant es té que diagnosticar bé i aplicar mesures que no empitjorin la situació. I jo crec que a vegades hem empitjorat la situació. A veure què diu l'alcalde. A veure què diu l'alcalde, potser hi ha esperança, perquè aquí m'ho esteu pintant molt negre. No. Dit això, Barcelona té una marca espectacular. Com ha dit la Maria, això són els problemes de ciutats d'èxit. Sí, però jo penso que es pot gestionar que l'èxit no repercuteixi amb el ciutadà. Perquè si no pots morir d'èxit. És que les ciutats, és una cosa que tenen, és que es posen de moda i després deixen d'estar de moda. Us en recordeu? El Nova York del Andy Warhol i de l'estudio, quan es deia? 41 o 51, que tots anaven 54. 54, exactament, que tots anaven fins aquí a les cejes d'heroïna o no sé què passava allà. Bueno, jo me'n recordo que quan hi vaig anar, el més divertit que hi havia és que et portaven a unes botigues que tot era robat. I jo, que divertit, tot robat. No, jo, clar, ara penso, mare de Déu, amb quins merders em posava en aquell moment, no? Bueno, doncs, però allà tenia vida. Hi havia una eufòria. Ara, ves a Nova York, és avorridíssim. És tot tal, està brut, et roben, i la gent ja no és sexy viure a Nova York, no? És sexy viure a Los Angeles o en puestos aquests. Bé,
Barcelona està en un punt que, perdoneu que jo us dic que jo m'estimo a Barcelona, però tenim un punt molt, molt, molt perillós, que pot ser cap a dalt o cap a baix. I si no gestiona, o sigui, el que tu dius jo estic d'acord, de que no es pot tancar, però has de tancar sense fer mal. Has de tancar sense fer mal i preveure quins són les repercussions que té fent una cosa o una altra. Per exemple, un problema que tenia el Mandarin és que, per exemple, els grans operadors tenen un avantatge i un inconvenient. Tenen unes tarifes altíssimes, però s'amolden al mercat laboral, i si el mercat laboral està pagant a un camarer a 1.200 euros, et dic, no guanyen més. O sigui, no és que vulguin pagar 2.000 o 3.000. Bé, doncs quan ve un projecte d'aquests, jo penso que tindrien de dir tu vens amb aquest projecte, però el salari mínim t'ha de ser aquest, el de l'estaf de no sé què t'ha de ser aquell. No pot ser que vingui un competidor global a tornar a crear no riquesa, sinó... Jo no dic que sigui pobresa, però és no jugues al mateix... Amb estructures fràgils o precàries. I jo me recordo que tota la gent que estava al Mandarin era peruano, xileno, no sé què, no sé quantos. I no hi havia catalans. I un dia ho vaig preguntar jo, escolta, com que no hi ha catalans aquí? I el senyor Sintes, que era el director, diu, no, María, es su actitud. Yo quiero escandinavos, limpios, no fuman, se van a dormir pronto, si se emborrachan un día, pero el lunes están allí, ¿no? Etcétera, etcétera. Pensava, pues carai, com és? Bueno, no és per això, és perquè jo penso que Barcelona, la Barcelona aquella que tots ens va enamorar, que és la Barcelona postolímpica, que ja també ens enamorava abans, però per un Andorra sobretot, que no teníem res més a 200 quilòmetres, no? Doncs aquesta Barcelona olímpica, que l'espai urbà en feia un espai de convivència social i també era un espai d'estímul econòmic, fer, per exemple, una avinguda com el Consell de Cent, fa una inversió allà, no? I la gent deu estar encantada de que li han posat tant els pisos com això. Bueno, però després veus que es va degradant, veus que el quiosc es posa allà, la de la botiga treu un tamboret o no sé què per allà, el com es diu, els dels bars, cada vegada agafen més espai, els quioscos cada vegada tenen més coses per aquí i per allà. Bueno, això no pot ser. Això crea molts impactes negatius i lletjos. Això a Londres no passa. On han mai al Covent Garden? A la plaça aquella de Covent Garden? Jo pensava, com és que no hi ha... Tot net. Ple. Fins que em vaig fixar com anaven camuflats els senyors que netejaven. Els havien posat un traje negre, escombra negra, recollidor negre, t'ho dic en sèrio, i no es veien, quedaven camuflats. I guardaespatlles negres, perdó, negres no, guardaespaldes que protegien a la gent i parlaven tots els idiomes. Si jo era catalana, em sortia un senyor en català, que volia on volia anar. I allò és un negoci, però és un... Vas a Covent Garden perquè és un destí a dins del destí que és Londres. Maria, Javier, estem a la setmana del turisme del The New Barcelona Post. I entre algunes de les coses que ens preguntarem aquesta setmana és quin turisme volem per Barcelona. Quin turisme volem? Tu primer. Home, jo una mica tirant del fil de que el turisme, evidentment, genera externalitats negatives, no? És evident. I negar-ho és negar el problema, amb la qual cosa es té que gestionar el turisme. Per tant, per minimitzar aquestes externalitats, la meva opinió és que menys és més. Però això pot semblar una mica elitista, però al final la ciutat no pot absorbir més gent i per tant el que té que fer és apostar per la qualitat. No? I la qualitat jo crec que tothom, el 100% de la gent, diria que sí. Després es té que baixar al terreny de joc, que és la qualitat. Això, fer un Four Seasons, era apostar per la qualitat. Tenir un bon manteniment de la ciutat és apostar per la qualitat. Jo conec molt bé el cas de la zona comercial de l'Hotel Arts, del peix de Frangueri. Tenim una escultura Frangueri, senyors, que és el Guggenheim de Bilbao. Aneu a passejar a veure com està.
Sí. Això no és qualitat de ciutat. No. Això és impresentable. Això és imperdonable. Tenir un Frangueri així com el tenim, no? Això no és apostar per la qualitat. La gent podria venir a veure el que és una escultura Frangueri, que és espectacular i és preciosa. Tenir la seu de la delegació del govern a Palau de Mar com està, això no és apostar per la qualitat. I portem ja 5 anys. L'edifici de l'estat central, que el tenim aquí, a Palau de Mar, així no es poden fer més hotels. No volem ampliar el PUAT. O sigui que preferim tenir al Palau de Mar aquest edifici abandonat com està ara, de veritat. Això és fer ciutat? Això és impresentable. Doncs sí, ho preferim tenir així. Bueno, doncs has de apostar per la qualitat, has de apostar per la cultura, que està fent una feina espectacular, Turisme de Barcelona, no? Has de apostar per la cultura. Has de apostar per la qualitat, has de apostar per mi, flexibilitzar el PUAT en zones molt concretes, no al carrer Còrsega de Nou, molt concretes que porti gent de qualitat, has de apostar per ampliar l'aeroport per tenir molts intercontinentals i menys Ryanair, no hi ha una altra manera. Has de apostar per qualitat perquè la ciutat no dona més de sí, no la podem massificar més. Per tant, tenim que tenir el mateix PIB turístic que tenim amb menys gent. I per tant, això es diu productivitat, ja està molt inventat. I definir quines són les indústries que vol Barcelona. Indústria, vull dir, per mi el turisme és una indústria. Però n'hi ha d'altres indústries. Per exemple, el sector biomèdic farmacèutic és una gran indústria amb una capacitat de places i de tot, però en canvi exporten metges a fora d'Espanya perquè no troben el lloc on poder guanyar-se la vida, no? Bé, això és un sector boníssim. Boníssim que si en traiem profit, eh? Sí, no en tregueu profit. No, jo això ho conec bé. Bueno, tant de bo algú del públic parli d'això, perquè també s'ha d'adaptar tot el sistema. Sí. No, et dic que és un tema... Sí, jo no et dic que no hi hagi innovació, que hi hagi sector biomèdic potent, jo et dic que d'això se'n pot fer un producte turístic d'alta qualitat. Hem dit, el Barça és un reclam, però com es gestiona el Barça? El Barça, bueno, clar, depèn de que un equip de futbol, no? Depengui dels gols que marquin, és que ja és una cosa que fa una mica de por, no? Que dius, el dia que no el marquen, com ho fem? No? Però hi ha d'haver un relat per sobre del Barça, un relat de país, un relat de ciutat, de tota l'adoració que li té al Barça tothom, no? I quan jo dic... l'estimen tant el Barça, i per què? I per què no van a veure el seu equip? I el Barça està mig buit i no deixen que vengui al Barça les entrades, per exemple. O al revés, el senyor que no vol que li pugin ni 10 euros a la quota és el que venia el senyor rus a 3.000 euros al seu lloc. No? Això no està bé. I jo penso que Barcelona ha de saber on vol anar. I per exemple, jo conec polítics que tenen ganes de fer-ho, però clar, un polític tocar un sector que se li gira, un altre, és molt difícil. És una mica donar canxa a tothom, però donar canxa a tothom també vol dir saber on volem anar. I quan dones canxa a tots els sectors, però aquests sectors tenen a dalt uns valors de marca, no et pots equivocar. Perquè si, per exemple, importes mà d'obra barata i expulses talent, això no va bé. Vale? Si no deixes ficar marques de luxe, perquè tot està fet un cromo, no? Està brut o deixat o el que vulguis, no? Això també és incompatible. O fas una inversió gran com el de l'eix, aquests eixos, que a mi m'encanten, els eix de... com es diu? De Consell de Cent i tot això, no pot ser que estiguin plens de truita a la francesa i taques d'oli a terra. Saps? I tot deixat. O sigui, tot... Jo penso que això, si s'organitzés bé, doncs potser aquests senyors que tenen terrasses, a la nit tenen de treure-les i passar un Karcher i no estaria tan cutre. Per tant, quan pregunto quin turisme volem, o el que m'heu respost és una mica les estratègies que hem de fer com a ciutat per assolir aquest turisme de qualitat, no? Manteniment, sobretot els dos, no? Gestió, flexibilització dels PUAT, no? Del PUAT. Deies també del PUAT o de la normativa. No, però PUAT no per fer hotels d'una estrella, sinó per
per elevar el nivell del turisme, no per fer més turistes. Jo crec que el turisme massiu degrada. Sí. Degrada una ciutat. Per tant, el que tenim que fer és apostar pel turisme que degradi menys. Per exemple, el turisme sanitari, que diu la Maria, no degrada. El turisme de mais, D'universitats. el del turisme de mais no degrada tant. El turisme universitari no degrada tant. El turisme... Què degrada? Doncs el creuer de 2.000 persones... Acollim 2.000 congressos que estan, però degrada el creuer que arriba, no fa res, està 5 hores a les Rambles i marxa. Doncs aquest no el volem. I deixen la basura. Aquest no el volem. Però el problema per mi va molt més enllà. El problema és que en aquests moments la paraula turisme políticament és tòxica. La paraula residències d'estudiants és tòxica. La paraula expats és tòxica. La paraula apartaments de temporada legals, una persona que ve a oncologia a tractar-se 3 mesos, a IES 3 mesos, és tòxic. Llavors, si tot això ho fem tòxic, perquè posem per davant l'interès electoral de demà de les eleccions, i no sabem gestionar que aquesta gent vingui sense degradar, que ho fa tot el món mundial, ho fa Londres, ho fa París, ho fa Nova York, ho fa Madrid, serem l'única ciutat que no sap gestionar això, no? L'única del món, de veritat, que no sap gestionar que vinguin estudiants, que vinguin expats, que vinguin pacients a tractar-se. Som l'única que no ho sap fer? Doncs, escolta, ens ho tenim que fer mirar, tenim uns polítics que podem millorar, perquè tot el món ho està intentant fer. La solució no és dir que no a tot. En aquests moments, el que a mi em dóna por és que la regulació actual la solució és dir no a tot. De moment, doncs ja ho veurem. Guanyem les properes eleccions i ja ho veurem. Això dintre de 10 anys ho patirem. Ja ho estem patint, en la meva opinió. Sí, ja ho estem patint, perquè la ciutat està perdent qualitat d'oferta. I necessitem tot el contrari. Necessitem pujar la qualitat de l'oferta. Mira, no hem fet un hotel nou en 10 anys. Correcte, no passa res. Aquest diari es diu Barcelona New Post. Doncs necessitem una New Things per atreure les persones de qualitat, que és el que volem. Si tu vols portar la gent rica de veritat d'Àsia i dels Estats Units, necessites nous restaurants, nous hotels. No pots parar-te, la ciutat no pot parar. Com no para a casa teva, no para una família, no para una vida, no para un cicle econòmic, no para una empresa. No podem aturar Barcelona simplement perquè crea una externalitat negativa. Doncs és el que estem fent a aquesta ciutat des de fa 10 anys. El que s'ha de fer és gestió. Home, clar, gestionar els per recuperar problemes. la reputació. Sí, això que tu dius, mira, jo tinc una dada que Turisme de Barcelona potser la podria posar al dia, no? Que és, Espanya ara té els mateixos turistes que França, tenen 100 milions de visitants, no? Però al moment del Pla Estratègic de Barcelona, que vaig presidir, generava igual la Côte d'Azur, no? Costa Azul. Costa Blava, fiquem en català, Costa Blava, que tot Catalunya. Clar, tu veies uns tios, uns camarers, guapíssims, no, unes noies ideals. L'estratègia del turisme va ser Arribaves a Niça i pensaves que passat avui deu haver un congrés, deu haver el festival de Niça. No, era un dia normal, limusín, el xòfer bestial. Pensaves, carai, digue-li a aquell camarer que vingui a l'Hotel Mandarin a Barcelona, ni boig, bé, perquè les propines que rep treballant 2 mesos l'any o 3 mesos l'any, bueno, s'ho va ser bomba. Mira, Maria, la Toscana, vaig mirar l'altre dia, la Toscana genera 4 vegades més PIB turístic que l'Empordà. Exactament. Amb més o menys els mateixos visitants. Doncs alguna estem fent malament. Sí. I jo, per exemple, quan tu dius els impactes del turisme, o sigui, jo vull turisme, o sigui, turisme hi té d'haver de totes classes. No perquè una persona no tingui capacitat econòmica, no té de deixar de vindre a Barcelona. Però un tipus de turisme genera sous baixos, menjar baix. O sigui, el típic senyor que ven, doncs igual, hamburgueses, ha de tindre senyors mig esclavitzats, si no robots, que pot ser, per fer el bocadillo, perquè li surti a 2 euros, perquè si no, no li compraran. I me'n recordo que a l'època del Pla Estratègic la gent venia a dormir a la platja. Venien a dormir a la platja, menjaven bocates i anaven a dormir a la platja, perquè, clar, el clima ho permet, fins que l'Ajuntament hi va posar mà i va dir que a la platja no es dormia. Jo penso que de turisme, cada ciutat, la gent pot vindre, turisme familiar i tot això, però sí que és veritat que Barcelona és molt petita i sempre que hi ha una massificació turística, això repercuteix a la gent. I llavors
el que em sembla que has dit tu, menos és més, no? Pues jo estic d'acord. Si no volem que això impacte, a part de gestionar-ho, saber on volem anar i per què volem que ens coneixin a Barcelona? Per la quantitat de gent que passa pel carrer, que jo surto de casa meva i no puc travessar el carrer perquè tinc un autobús de xinos que em passa per davant. No, de veritat. I no pots passar, no? I penso, bueno, va, deixo passar tots i ja passaré després, entre els xinos i els japonesos, i no sé, bueno. Dius, no poden vindre aquests senyors? Sí, però tens de saber quin impacte té la ciutat. Jo no crec que tot impacti també, El turisme és una indústria, però és una indústria que invadeix molt invasiu. Avui, entre el públic, tenim moltes persones altament implicades en la construcció d'aquesta ciutat, en la construcció d'aquest turisme, que segur que a més poden agafar moltes de les idees que heu dit. Els hi donarem pas ara, donarem pas al públic, donem pas a una o dues preguntes perquè en veritat anem fora de temps. Mentre donem pas, us demanaré que penseu també un missatge esperançador, un missatge en positiu. No, si el meu és esperançador. Mària, no l'he vist, ja ho diré. Però està bé. La Barcelona del futur. Aquesta, la Barcelona del futur. Però no anem bé, Per ara. Llavors, no sé si algú del públic vulgui fer alguna pregunta, o per al·lusions, perquè aquí s'ha atacat una miqueta a diferents institucions. No, jo no he atacat. No, és broma. I dic que s'ha de fer la reflexió. S'ha de ser crític. Però mira, et diré una idea de futur, molt positiva, que em va dir un estranger que va venir a viure aquí uns anys. Em va dir, he viscut a moltes ciutats del món, em va dir. Totes les ciutats tenen problemes, totes, i totes busquen solucions. I dius, la primera ciutat del món que m'he trobat, que té totes les solucions i ella es busca els problemes. Però les té totes. Llavors, no hi ha cap ciutat del món millor per viure-hi, per instal·lar-se. Llavors, el futur és espectacular si el gestionem bé. Però gestionar bé per tothom. Pels que avui viuen aquí i pels que volem que vinguin a viure dintre de 5 i 10 o 20 anys. Perquè tots som foranis, tots hem vingut d'algun lloc. Tots hem vingut d'algun lloc. I tancar-nos les portes, només els que avui estem aquí, és una altra manera de racisme, en la meva opinió. Ho compro com a missatge positiu, tant. m'esteu capgirant cap a bé. No sé si llavors heu fet al públic alguna pregunta. No sé si algú... Mira, sí, una mà aixecada per allà. Un moment, que et donen el micròfon. Hola, bueno, jo he estat als 2 hotels, he tingut la sort de treballar quasi 10 anys a cada un dels hotels i ho he viscut. I també vull dir que són 2 hotels que han estat sempre oberts a la ciutat, que no sol és pel turisme o els americans, sinó sempre han estat oberts a la ciutadania, a la gent de Barcelona. Llavors és un tipus d'hotels de luxe que a més donen riquesa als ciutadans, no? I bueno, volia emfatitzar la importància de com veieu això vosaltres, realment si el reste d'hotels o el reste de països o realment fan això que aquests 2 hotels han fet i fan, sí. Gràcies. No sé si voleu. És molt petit. Tant el mandarín com l'impacte del mandarín i de l'Arts, no? Per milions de visitants que teniu, és molt petit. Però sí que si voleu menos és més, no? Tindreu d'apostar per més qualitat perquè també rebreu més beneficis d'aquesta qualitat. Més salaris alts, menys impacte amb la gent de Barcelona, menys aglomeracions, ho entens? I això penso que és una aposta de ciutat. I jo no parlo d'una ciutat per rics. Una ciutat, el maco d'una ciutat és que hi hagi de tot, però que també es vegi on hi ha un ciutadà. Quan es parla dels escandinaus, jo quan me'n vaig a aquests llocs, és que veig que els escandinaus... A Barcelona és una mica difícil veure els una mica en línia amb el que ella deia, no? Potser un turisme o propostes turístiques que estan també obertes al mateix ciutadà de la ciutat. Sí, i que no l'impacti, que els impactes forts el ciutadà no els rebi com el està rebent ara. Però sí que estic d'acord que tancar una ciutat és dolenta.
però no gestionar-la, i perdoneu, sempre parlo de gestió. Gestió sortirà el titular de la crònica de No, demà. gestió vol dir avaluar el que és dolent i mirar de buscar una solució que no sigui dolenta i que a més impacti positivament amb els valors aquests que voleu conservar o que volem conservar. I després hi ha un problema molt greu. Les ciutats passen de moda i la manera de degradar una ciutat és no gestionar-la. No gestionar-la, no vull dir la neteja i la colilla i tot això. No, és la gestió dels grans interessos de la ciutat. Les ciutats han de tindre interessos socials, culturals, econòmics, de tot classe. I després buscar vehicles que puguin fer això, perquè l'Ajuntament no ho pot fer tot. L'Ajuntament té el seu pressupost no és per fer fondos d'inversió, però si els inversors veuen clar els valors de la ciutat i quins són i per on va la ciutat, inverteixen. Si no, és impossible. És impossible perquè jo veig que Barcelona està a aquell punt que pot anar bé o que pot anar malament. No? Anirà bé. I és que soc optimista de tota mena. Aneu malament, mira. Maria, que fem un gag vosaltres. No. Estimeu tant Barcelona que voleu ser positius. I a mi això em fa pànic, Em fa pànic quan veig que la gent estimeu tant que digueu no, és que no passarà res. Mira, és com el que té càncer. No, es curarà. Però n'hi ha que es curen, n'hi ha que es moren. Bueno, doncs val més anar a un bon metge, no? Saps què vull dir-te? I fer-te la químio bé. Totalment necessari, un bon metge. Doncs això, necessitem un bon metge. Mira, tenim aquí una visió. Fa temps veu agafar 2 grans edificis de Barcelona i veu portar 2 grans marques internacionals que van traccionar turistes, van canviar l'ecosistema de la ciutat i van canviar també l'ecosistema del seu entorn, com hem vist avui a dia. Abans deies, Javier, que hi ha grans edificis de Barcelona que ara estan en desús, hi ha grans parcel·les, parlàvem just abans de començar, que no s'està construint. Si a dia d'avui haguessis de buscar o haguessis d'emmirallar-te en un gran edifici de Barcelona, quin gran edifici es podria agafar i després quina gran marca internacional podria venir aquí que també ens posicionés com va passar fa 40 anys? A veure, un tema que la gent que no és del sector no té per què saber és que les cadenes hoteleres no inverteixen. O sigui, quan diuen, no, és que Four Seasons vol invertir a Barcelona o Four Seasons ha arribat a Madrid. Mentida. Qui ha fet l'hotel és un inversor, perquè aquestes cadenes, com us he dit abans, gestionen. És que ni lloguen. Simplement operen, gestionen i cobren uns royalties, per dir alguna cosa, per gestionar l'hotel. Per tant, totes les cadenes del món mundial volen venir a Barcelona. Perquè Barcelona continua sent, està al top 10 del món de destí turístic. I ni us explico el que passarà quan acabi la Sagrada Família, que és un altre tema que no hem tocat. Pel comissionat i la Cristina. És que l'anterior Moments Estel·lars ja va ser la Sagrada Família. No, però dic que aquí hi ha una feina de gestió turística que, perdoneu, que flipeu. El que passarà amb aquesta ciutat quan estigui la Sagrada Família acabada. O sigui, no sabeu el que es vindrà. I si el Barça guanya. No. La Sagrada Família serà més important que el Barça, amb la meva opinió, els propers 20 anys. Per tant, totes les cadenes internacionals voldran venir aquí. Totes. No és un problema de que no vulgui. Four Seasons m'està trucant cada setmana. Cada setmana. Por favor, please, Mr. Faust, búscanos un edificio para venir a Barcelona. Escolta, l'Intercontinental, que era una marca en principi de luxe, a veure, no res a dir, però s'ha instal·lat a la Fira. No s'ha instal·lat al centre de Barcelona, perquè no ha trobat res més. Per tant, aquí hi ha marques que volen venir totes. Shangri-La, Kempinski, Four Seasons, Six Senses, totes. Quan necessites inversors que reformin aquests edificis. Avui dia això no es pot fer. No es pot fer. Va haver-hi una possibilitat de flexibilitzar el PUAT amb edificis singulars. No. El que no es pot fer és fer un hotel per treure habitatge. Això és impossible. Això és casus belli i jo estic absolutament en contra d'això. De fet, estic a favor de reformar oficines obsoletes amb habitatge, però tampoc m'ho deixen fer. Fixeu-vos, amb la crisi habitacional que tenim, no podem transformar oficines obsoletes al centre per fer pisos. Doncs no podem. O botigues amb habitatge. No es pot fer a Barcelona.
O botigues... Dius, com es pot? Doncs no es pot fer. A Madrid han transformat 500.000 metres quadrats els últims 3 anys. Doncs aquí no es pot fer, pel famós 30%. No? Que, per cert, va ser votat per unanimitat, quasi. No, perdó, el 90%. No, menys el PP, tots. Tots, incloent-hi Junts. No? Per tant, ostres, hi ha un problema, ho fixeu-vos, hi ha un problema de relat. De demonitzar sectors. De demonitzar sectors. I això a mi em preocupa molt més, perdoneu que si avui el carrer està més brut o menys, perquè si no la ciutat no es transformarà, no? Per tant, quins edificis? Doncs, home, no ho sé, però hi ha molts edificis que podrien ser uns hotels fantàstics i que avui estan en desús i que no seran mai habitatge. A l'edifici de Duanes, a l'edifici aquest que us dic. Hi ha molts a Barcelona. Barcelona Global va fer un estudi d'edificis. Hi ha la tira, deuen haver-hi 30. Amb la qual cosa, hi ha molts temes. Jo soc optimista, el que dius una mica jo soc optimista, jo crec que es té que gestionar l'èxit, però sense tancar la ciutat. Ara estem intentant gestionar l'èxit tancant la ciutat. I això crec que serà que no ens anirà bé. Perdoneu, acabo ja. Perquè Barcelona no és Londres, ni Nova York, ni Madrid. Barcelona és una ciutat que jo dic llavor. És una ciutat on tenim que facilitar que passin milers de coses petites. Milers. Perquè no tenim aquí una telefònica o un Banco de Santander. Per tant, tenen que passar milers de temes. I si nosaltres no el sabem fer, tenim que portar la gent que ho faci. Que faci això. Els tenim que facilitar la vida. No els podem demonitzar. I tenim que facilitar els inversors, que facilitem que aquesta gent vingui. Perquè és una cadena, això. I, per tant, aquest canvi de xip, que és polític, és polític, és conscienciar la ciutadania de que això és bo. Per això el turisme, perdó, acabo, jo quasi li dic la indústria del visitant. La indústria del visitante, perquè el turisme és una paraula tòxica. Turisme és igual a dolent, en aquests moments. Però ho podem capgirar, no? El visitant és... Capgirem-ho. El que ve a fer la marató, és un turista o és un visitant? El que ve a tractar-se a Sant Joan de Déu al seu fill que té càncer, què és aquest senyor? I viu aquí 6 mesos. El professor de IES que s'instal·la 9 mesos, què és aquest senyor? El que ve a veure un partit del Barça, el que ve a veure el Mago Pop, què és aquest senyor? És dolent? El que ve al Mobile. En canvi, si només pensem en el turista, el que degrada el Parc Güell, doncs no ens en sortirem mai. No ens en sortirem. Per això jo penso que de turismes n'hi ha molts. Però, per exemple, si no tens per exemple, una marca mèdica per treure turisme mèdic, no? Però tens de tindre un operador mèdic molt important, perquè també n'hi ha, i els tens d'anar a buscar. O universitats, per exemple, el rànquing de les universitats catalanes, no? Potser estan una mica millor, alguna millor que unes altres espanyoles, però aquí busquem, no sé, el Sloan Kettering o el Harvard o el que sigui, que ara, a més, tots els estudiants del món ho tenen molt malament mentre hi hagi el pelirrojo aquest anar a Estats Units, doncs potser vindrien aquí. Això sí que porta valor afegit. I és un turisme, és un visitant amb gran nivell, perquè no solament ve com a visitant, sinó que crea riquesa després i valor afegit a la ciutat. I això sí que és bo. Hem de tancar, perquè anem fora de temps. Avui, dos impulsors de moments... No sé si hi ha alguna pregunta més, hauria de ser molt breu, és que realment anem fora de temps. No, tanquem. Llavors, avui 2 moments estel·lars o 2 impulsors de moments estel·lars de Barcelona ens han posat deures perquè hi hagi més moments estel·lars a la ciutat. I estic segura que n'hi haurà. Gràcies.